anem a fer un altre cim. Aquest està aquí a Barcelona, sortim des del Turó d'en Cors i farem el de Sant Pere Màrtir, que té uns 600 metres d'altitud. I bé, anem a començar la ruta. Vinga, va, que això va bé! Un altre cim, aquest és el de Sant Pere Màrtir, està aquí a Barcelona, a dalt de Sarrià. Va tot per pista, és molt fàcil pujar i res, molt agradable, un matí molt profitós. Apa, vinga, anem a baixar. Estem a dalt de tota la serra de Collserola. Hem vingut del cim de Sant Pere Màrtir i pel camí ens hem trobat aquests arbres que estan pintats. La veritat és que queden molt bé i són molt xulos. Aquí està la part de la zona rica de Barcelona. Això és Can Caralleu, on hi ha gent de molta pasta i suposo que tenen els arbres pintats perquè són pijos, no hi ha un altre. Hem arribat al punt final, hem fet la ruta de Sant Pere Màrtir, aquí a la serra de Collserola. Una ruta molt fàcil, molt recomanable per vindre amb nens, a més molt divertida perquè et trobes arbres pintats de colors i la veritat és que una ruta molt agradable i fins i tot es pot fer després d'una ruta difícil per seguir escalfant i no aturar-se al sofà, que això no va gens bé, ja que se't refreden els muscles i després no hi ha qui t'aixequi. Apa, fins al proper cim, bye bye!